Què estàs cuinant? Escudella y carn d'olla para la castañada que no tenía que hacer el día de Nadal. A esta edad somos muy atractivas. Quise decir distraïdes. Però de fet, què ens importa una data? Sempre fem el que volem, oi? No t'amoïnis, Rosa. Ho podem celebrar tot per endavant. Y cuando queremos. Y quan volem. 10, 11 y 12.